Bona nit i fins demà. Mama, tinc set. Mama, tinc pipí. Papa, vull un nino. Papa, vull un altre nino. No, aquest no. Un altre. Hola, soc la Judit de la tribu i estic aquí perquè tinc ganes de compartir amb tu idees que t'ajudin a tenir una vida en família més plena, a educar els teus fills, acompanyar-los en el seu creixement des d'un punt de més consciència, de més presència. Avui et vull parlar d'aquest moment a l'hora d'anar a dormir en el que sembla que les coses es converteixen en impossibles. És quan el nostre fill de cop li agafa gana, li agafa set, li agafa caca, li agafa pipi, li agafen tots els mals, no li està bé aquest nino, vol un altre nino, però aquest tampoc, en vol un altre, però l'altre no sap on és. I entrem en aquests bucles nocturns que a nosaltres ens van fent pujar cada vegada més el nostre nivell d'estrès i d'ansietat, i que moltes vegades no sabem com acompanyar de forma conscient, perquè realment amb ells els hi sigui possible dormir tranquils. Anem-hi! El moment de desconnectar-se de nosaltres durant hores i hores i hores no sempre és fàcil. A més perquè és un moment que es dona sempre després de tot el dia i on, per tant, tant ells com nosaltres acumulem molt de cansament i poca paciència, tant uns com els altres. Aquí m'agradaria posar molt d'èmfasi en una cosa que a vegades és una miqueta tabú, que és el tema d'ajudar els nens a dormir sols. Sembla que si volem criar i educar de forma respectuosa hem de simplement deixar que arribi el moment en què ells ens diguin ara ja vull dormir sols. I mentrestant, durant tots aquests anys, nosaltres hem d'estar allà sempre. Bé, es pot educar de manera respectuosa i es pot acompanyar els nens de forma respectuosa perquè aprenguin a dormir sols. Ser respectuós no vol dir que haguem de passar-nos fins als 8 anys una hora cada nit amb ells al llit esperant a que s'adormin. Això no és ser respectuós, això és ser irrespectuós amb les nostres necessitats. Per tant, aquest és el primer punt que voldria marcar. I si t'interessa aquest tema, és un tema que tractem més a fons a Creixem Junts, la nostra comunitat online de pares i mares amb ganes de créixer, i és una cosa que també treballem molt a través de consultoria privada. Si t'interessa i et fa falta, pots demanar hora, pots demanar-me assessorament i en podem parlar tranquil·lament. Dit això, anem una mica a aquest cas concret de quan ens crida una vegada i una altra. Nosaltres volem que dormi sol, l'hem deixat a l'habitació, en general més o menys se'n surt, però passem per aquestes èpoques en les que cada 2 per 3 ens estan cridant i acabem tots una mica desquiciats. Què podem fer? Doncs la clau de tot estarà en la nostra actitud. Com nosaltres acompanyem aquest moment farà que això es perpetuï més en el temps o que això sigui una cosa puntual i ja està. La nostra incapacitat d'autoregular-nos en aquest moment el que fa és crear un ambient de tensió que encara dificulta més que ell pugui agafar el son. Si nosaltres cada cop que hi anem estem més enfadats i anem amb d'allò de no em cridis més, no vull sentir-te més, el que fem és crear-li malestar emocional i si creem malestar emocional li costa més relaxar-se. Si som capaços d'entrar en una actitud de et comprenc, s'adormirà molt més ràpid. Per tant, què fem? En primer lloc, revisar molt bé totes les necessitats perquè estiguin cobertes abans d'apagar el llum. Si sabem que ens cridarà 20 vegades, hem d'adreçar totes aquestes coses abans i deixar-li clar que si tens pipi, ara és el moment de fer-ne. Si vols aigua, ara és el moment de beure'n. Si vols un nino, ara és el moment d'escollir-lo, perquè un cop apaguem el llum ja entrem a la nit. Li diem, si vols beure aigua, beu-ne ara, perquè després un cop hem apagat el llum ja no serà hora de beure aigua fins demà al matí. Sí? I aquí has de tenir en compte, has de parar atenció a com és el vostre entorn i quines coses necessiteu per adequar-ho tot perquè això realment pugui ser així. Si tu saps que et demana per anar al lavabo cada 2 per 3, doncs potser val la pena que et plantegis posar un orinal temporalment a l'habitació perquè si té pipi es pugui aixecar i fer el pipi a l'orinal i no t'hagi de cridar tu. Sí?
Si el nostre fill, per exemple, va passar per una època en la que encenia el llum no? Té el llum al costat del llit i quan estava en aquest d'allò el que feia era encendre el llum. Doncs la solució era molt fàcil. Entràvem a l'habitació i el que fèiem era descaragolar la bombeta. Veig que ara no estàs preparat per controlar-te, no et preocupis, jo m'ocupo que el llum quedi apagat i ja està, i no passa res. No cal que entrem en la batalla de no encenguis més el llum, no sé què, no? I de cremar-nos nosaltres. Ensenya-li a tapar-se sol, deixa-li una cantimplora a la tauleta de nit, posa-li un orinal a l'habitació, el que et sembli, el que sigui adequat segons el que ell sempre demana i segons el vostre ambient. Però pren mesures perquè realment les necessitats puguin quedar cobertes sense la teva intervenció. I què fem si ens crida? Doncs, primer que res, si no ens està cridant, sinó que està xerrant i dient coses, no hi ha cap necessitat de que intervinguem. El deixes que xerri, si no està enfadat, no està plorant, només és que el sents, doncs que xerri, ja deixarà de xerrar i es posarà a dormir, no passa res. Al final, aprendre a dormir és un procés que ha d'anar fent i ha d'aprendre a baixar marxes i a relaxar-se cap al son, i per poder-ho fer doncs, passarà per aquest procés i no té res de dolent, o pot passar per aquest procés, no té per què, però pot passar per aquest procés i no té res de dolent. En el cas que sí que et crida directament, mama, vine, papa, vine, el més important és, 1, mantenir al màxim la teva calma. Com ho aconseguim? Primer, amb expectatives realistes. Si ja sabem que estem en aquesta etapa, ja sabem que això passarà i, per tant, ens podem enfocar cap a les coses que volem fer quan ens posem a dormir, de manera que quan ens cridi no ens suposi un moment de, ostres, una altra vegada. Sí? Pensa quina activitat pots fer en aquell moment que puguis interrompre sense problema i no et provoqui neguit. Perquè si el poses a dormir i et poses a veure la teva sèrie preferida i et crides 5 vegades i l'has d'aturar cada vegada per anar-hi, o la fan a la tele i t'has de perdre un tros perquè te'n vas a l'habitació, doncs segurament cada cop estaràs de més mal humor i tindràs ganes de que això s'acabi. I per tant acompanyaràs amb mal humor i per tant crearàs més tensió. Quines altres activitats pots fer que a tu et satisfacin, que a tu t'omplin, però que no suposin un problema si les has d'interrompre? Fins i tot meditar o practicar ioga sabent que serà una activitat que serà interrompuda i que no passa res, que pots tancar els ulls durant 2 minuts, tornar-los a obrir per anar-hi, tornar a tancar els ulls durant 3 minuts. Si tu pretens meditar en aquell moment durant 20 minuts, la teva frustració augmentarà i augmentarà. Però si tu tens clar que això passarà, si tens unes expectatives realistes, pots perfectament posar-te a meditar acceptant que cada 2, 3, 5 minuts, el temps que sigui, t'aixecaràs i aniràs a l'habitació del teu fill. I què fem quan anem a l'habitació del nen o de la nena? Doncs, com deia al principi, el que és clau aquí és la nostra actitud. Si ens enfadem, no l'ajudem. Com el podem ajudar? Animant-lo. Veig que això és difícil, sé que no és fàcil, però sé que ho aconseguiràs. Ho estàs fent molt bé. Continua així. Sí? És molt important que l'empoderem i que li donem aquests missatges de que ell ho pot fer, de que a vegades és difícil però ho pot aconseguir. Li pots dir, a vegades ens estirem al llit i ens costa que ens vingui la son, no passa res, a tots ens passa. No et preocupis, segueix així, que estic segura que finalment la son vindrà. I quan ho fem així, amb un somriure a la boca, amb una abraçada, i tornem a marxar de l'habitació, li permetem anar-se relaxant i anar entenent que no passa res si es passa una hora a dins del llit donant voltes abans no aconsegueix adormir-se, perquè realment no passa res. A nosaltres adults també ens passa èpoques que donem tombs al llit i no acabem d'agafar el son. I no ens n'ha d'ensenyar ningú, simplement és un procés que hem de passar, no? I hem d'anar treballant en calmar la ment i en poder desconnectar. És important, doncs, que empatitzem, que l'ajudem a veure que l'entenem, que entenem que això és difícil, però que s'hi està esforçant, a la vegada que sostenim el límit. El que no farem és quedar-nos a l'habitació, el que no farem és donar-li aigua 3 vegades més o canviar-li el nino 5 vegades més. Sí? Pots decidir sí, no? Si et demana que li canviïs el nino una vegada, doncs tampoc no diré jo que sigui res dolent, però si t'ho demana 3 vegades, doncs no, el límit ha de ser molt clar. Pensa-t'ho bé, no? Si vols que te'l canviï una vegada, però pensa't bé quin vols perquè després ja no te'l tornaré a canviar.
Sí? Els límits han d'estar clars i els hem de sostenir. Què passa si s'enfada després perquè vol que li canviïs el nino i no ho fas? Doncs que l'acompanyes. Ja ho veig, tu en voldries un altre, em sap molt de greu. Avui tens aquest perquè l'has escollit tu. Demà pensa tu molt bé a l'hora d'anar a dormir i a veure amb quin vols dormir. Jo t'ajudaré a pensar-hi i a assegurar-te de que després no canvies d'opinió. I ja està. L'acompanyem l'estona que li faci falta per calmar-se i un cop això estigui calmat tornem a sortir. Espero que aquestes 4 idees et resultin útils. Si en tens ganes et pots unir a Creixem Junts, la nostra comunitat de pares i mares que tenen ganes de créixer, que tenen ganes d'aprendre, que tenen ganes d'acompanyar millor els seus fills. I si vols veure més vídeos com aquests també ens pots seguir al Facebook, a l'Instagram i al YouTube i en trobaràs una pila. Fins aviat!